Encantat de saludar-lo, senyor Montilla. Porto hora i mitja, espera. Soc Puigxuriguer, cap d'aquesta oficina de la Caixa. Parlem? Sí? Miri, l'he citat perquè, esclar, com que ens han aixafat l'OPA sobre Endesa, ens hem vist obligats a reconduir algunes de les ofertes que havien fet els nostres millors clients. Què dic clients? Amics. Escolti, que això de la OPA no és culpa meva. Jo he fet el que he pogut. Esclar. Però miri, per exemple, hem de renegociar el crèdit que tenia el PSC. A l'alça o a la baixa? Vostè sempre tan graciós, senyor Montilla. A l'alça, evidentment. Agafaré un Carmel. €1. No hi ha Carmel. A més, vostès el Carmel no... No. I dels punts estrella, oblidi-se'n. Ah, sí? Sí. Sí, l'aspiradora. Exactament. S'ha de tornar. Sí, molt bé. La porto sempre a sobre. La portada, molt bé. Ja la torno. Molt bé. I la bateria de cuina? La bateria també s'ha de tornar. Oh, i tant, molt bé. I la bossa del Club Super 3. També l'hem fet servir molt al partit dels socialistes. I m'hauria de signar aquí conforme amb tornar tot això. O sigui, això es torna... Ui, aquest bolígraf li vam regalar el dia dels enaurats, no? Molt bé, doncs també me l'ha de tornar. És el que passa quan no es poden complir els compromisos. No és culpa seva, evidentment. Per això li permetem seguir traient les entrades pel Servicaixa, pagant més, evidentment. Molt bé. El que sí que farà és actualitzar-nos al partit la llibreta i tant, ara mateix. de forma gratuïta. Això ho faríem. Aquí ho té. Però si estan números vermells. Home, esclar, què es pensava? Li hem hagut de carregar totes les comissions que li havien perdonat fins ara. I ara desaparegui del meu despatx, senyor Montilla! È terribile! C'è un altro quadro rinascentista molto pericoloso per chi sia cattolica! Ma un quadro? Che quadro? Questo! L'opposé mi ha detto che dentro di questo quadro c'è un altro codice occulto! Un altro codice da Vinci! Ma quale sarà il codice? Che può essere? Auraki! Il segreto di codi da Botticelli sta en la Conci. La Conci? Oh, la Conci! La Conci è de berbereccio e non di ostra. Ostra! È vero! Oh, davvero? Ma il più importante è questo. La Caixa è un quadro patrocinato per la Caixa. Ma casami, con la caccia mi sto batto! Ma che cosa facciamo? Un film. E io farei di Tom Hanks. E cogni. Se la Caixa sta de por mezzo è meglio che non facciare niente. Tu guardi i quadri ai trasteri. Ma è un Botticelli! Botticelli è sopravvalorato. È vero. Parlem? Parlem. Saps que a partir d'ara patrocinarem la selecció espanyola? No fotis. Es veu que amb això de l'OPA havien perdut molts clients i és una manera de caure simpàtics a Espanya. Però tu has vist com juga la selecció espanyola? Hòstia, jefe. Parlem? Parlem. Nois, us presento el nou catàleg de punts estrella. A partir d'ara s'han acabat els jocs de tovalloles. No! Sí. I en el seu lloc hi haurà tota la gamma de toros Osborne per posar damunt la televisió. Hem d'adaptar-nos als desitjos dels nous clients. Algun dubte? No. I si voleu alguna cosa... És bona, senyor director. Parlem? Sí, clar, parlem. Perdoni que l'hagi posat en una situació tan... Bueno, en fi, que espero que això no afecti els tractes que tenim i tal. No pateixi, ja hi estic acostumat. Anar vestit de flamenc? No. Adaptar-nos a qualsevol situació. El nostre lema és complaure el client. Quan vam obrir sucursal a València hi vaig anar de fallera. L'important és que el client estigui satisfet. A més, si vol estar satisfet, només m'ha de baixar la hipoteca i treure'm les comissions. I aquests humoristes són... Adéu. I aquí, aquesta calculadora, que ja era d'en Pujol, serveix per calcular coses, no sé, jo què sé, el 3% d'algú, per exemple. M'anirà molt bé pels punts de la Caixa. Bon dia, consellers. El bon governant... Parla poc i va tirant. Perfecte. Amics, hem de fer gasto. El poble té moltes esperances en nosaltres i no el podem decebre, el xurro, llur...
Atenció, Castells, com anem de molla? I bé, estem fatal, Per pagar les nòmines he hagut de demanar un crèdit a la caixa. Parlem? Vaja, però suposo que amb el nou estatut les coses canviaran, no? Sí, bé, depèn del Tribunal Constitucional. Jo, per si les mosques, aniria pensant en un pla B. Per exemple, no fer inversions fins al 2035. Ni parlar-ne. Bé, doncs reduïm les despeses en propaganda. Escolteu, un recàrrec per la pornografia que es veu per internet. No! Escolta, i si muntem un referèndum d'autodeterminació? No. Esclar, ja ho tinc. Per què no ho fem com els equips de futbol? El què? Convertir-nos en societat anònima? No, buscar un patrocinador i que ens posi la marca a la senyera. Sí, home! Fins aquí podíem arribar. La senyera és sagrada, collons! Més sagrada que la samarreta del Barça. Sí, de fet, tenim una oferta... La veritat és que queda molt àduc. Sí, a mi m'han regalat un robot de cuina.